us deia, és un dia especial, un dia que és la festa dels catalans i de Catalunya. Nosaltres hem escollit amb una persona de Valldoreix, una persona que apreciem molt i que és un fervent defensor de Catalunya, dels catalans, de la seva cultura, de la seva llengua i de les seves tradicions. És una persona que porta 30 anys vivint a Valldoreix, una persona que jo personalment aprecio molt, doncs perquè el conec des que va venir a viure aquí, una persona que ha estat també vinculada a l'MD, va ser vocal de l'MD, en el seu temps també havia sigut president d'Esquerra Republicana a Sant Cugat. Aquesta persona és el Narcís Clavell. I això precisament és el que voldria compartir avui, les il·lusions que tinc pel futur del meu país, nació, el que sigui per cadascú de nosaltres, per acabar sent un estat per tots, un més a Europa i un més al món, un gran somni, canviar el futur. Com a MD vivim temps d'atac per part del govern central, que té la voluntat d'eliminar-nos. Però no ho aconseguiran. L'Estatut ens reconeix i garanteix la nostra continuïtat com a govern local més proper al ciutadà. El marc legal de l'Estatut ens aporta el reconeixement de les MDs dins del conjunt d'administracions que han de construir la Catalunya del segle XXI. L'Estatut també reflecteix el paper de les nostres institucions i reconeix la nostra capacitat d'autogovern. Tot i això no val a badar. Hem d'aconseguir el ple reconeixement de les MDs dins de la nova llei de governs locals. Cal que reconeguem el marc competencial i financer que ens pertoca i que respongui a les necessitats d'una vila d'uns 8.000 habitants. La Diada Nacional de Catalunya és una festa de la memòria, de la il·lusió de fer país, d'anar endavant en la defensa de la nació. I avui ha de ser un dia històric en aquest procés de construcció nacional. Per tot això, no hauria estat possible si la força de la raó no hagués triomfat per sobre de la raó de la força. Sense l'estimació al país i sense la determinació que som una nació, no haguéssim arribat mai fins al dia d'avui. Continuem caminant. Visca Valldoreix i visca Catalunya. Terra ferma i catalana, terres brunes, Valldoreix, de tots casals centenars.